T'agradaria estudiar treballant i treballar estudiant? La teva opció és l'FP Dual. Podràs escollir entre més de 100 titulacions i més de 5.000 empreses per descobrir la teva passió. Amb l'FP Dual faràs 1.000 hores de pràctiques remunerades i amb alta a la Seguretat Social. Formaràs part d'un equip de treball, adquiriràs noves competències i tindràs accés a noves tecnologies. Tot això et donarà més oportunitats d'incorporar-te al món laboral. I a més podràs continuar estudiant a la universitat. Si vols estudiar treballant i treballar estudiant, la teva opció és l'FP Dual. Departament d'Educació, Generalitat de Catalunya.